Bueno, acabem d'arribar a León amb 40 minuts de retard. He vingut a l'estació d'autobusos de León i agafo un autobús i me'n vaig a Oviedo i faig el camí primitiu. Bueno, acabo de sortir de l'estació d'autobusos d'Oviedo i ara a buscar l'Albert, que no tinc ni pip idea de on deu quedar. Bueno, bon dia, són les 7 del matí en punt. Estem a l'Albert de Peregrinos El Salvador d'Oviedo. El cel està més o menys i comencem al matí. Bueno, doncs aquestes són les senyals que ens anem trobant al llarg de la aquí estem davant de la façana de l'Ajuntament d'Oviedo. Bueno, doncs aquí tenim a la catedral d'Oviedo. Vaig estar aquí fent el camí del Salvador a l'any 2009. Mira, a l'any 2019 hi tornem. Bueno, fa 6 quilòmetres i mig que he sortit d'Oviedo i el camí comença a fer ja una mica de pujada. Hi ha bastanta boira. Veurem aviam què passa avui, si plou o no plou. Bueno, porto una estona baixant per aquest camí preciós, fosc. Vaya raconet, Que maco! Res, què passa, company? No te deixen sortir d'aquí? Estàs aquí tancat? Què t'agradaria, sortir? I anar donant la volta, no? Bueno, jo no t'he pogut deixar anar, tio. Vinga, és molt bon dia, és la 1, acabo d'arribar a Grau, porto 27 quilòmetres i després decideixo si em quedo o no. Ara de moment vaig a dinar. Bueno, 3:45, estem a Grau, 28 quilòmetres i arribo a l'alberg de Grau. Bueno, bon dia, són les 7 del matí, estem a Grau, aquest és l'alberg i em disposo a iniciar la segona sortida. Veieu com està el cel, aquesta nit ha plogut i les previsions són de pluja, o sigui que bueno, a partir una miqueta. Doncs ara, aquí queda Grau, ara toquen 5 quilòmetres de pujada, s'ha de pujar una miqueta per aquest camí i ens enxamparà la boira i a veure què tal. Vinga, bueno, porto 5 quilòmetres en plena pujada, estem al Fresno. No pot faltar molt per arribar a dalt, perquè tot el rato està igual. Boira, però bona temperatura. Bueno, estem al Fresno i ara ja comença la baixada. Bueno, ja fa una estoneta que estem baixant, o gaire ja hem baixat d'allà dalt i ara ens estem ficant per aquest camí preciós, direcció Cornellana. No sé si la GoPro permetrà escoltar els ocells, però és fantàstic això. Preciós! Vaya camins! Bueno, aquesta aigua és or d'això, Bueno, acabo de passar Sales, un poblet molt maco, un centre històric preciós, però s'ha de continuar. He tingut la GoPro tancada una estona perquè ha plogut bastant durant una bona estona. I ara em trobo aquí travessant una altra vegada un altre bosc fantàstic com pot ser aquest. Estem a l'Espina, 33 quilòmetres i arribo a l'alberg Casa Aladino. Bueno, bon dia, comença la tercera etapa. Avui he dormit a aquest alberg, jo sol, un alberg nou, aquí a l'Espina, Casa Aladino. I bueno, doncs que res, que comencem com sempre plovent, comencem la tercera etapa, vinga. Bueno, només sortir de l'Espina, ja estem travessant aquest bosc, aquest túnel d'arbres
Fantàstic. Ara, mira com està tot ple de fang. Uah. Però, per altra banda, no fa calor. Jo quasi que prefereixo això i que no faci calor. Vinga, tango. Bueno, he sortit del poble, aquest, i l'Espina. Ja he començat a pujar de seguida una altra vegada. Aquí només fa que pujar. Baixar una miqueta, però pujar més. I ara estic per aquest camí tan maco, entre la boira i la xirimiri aquest que està caient. Bueno, des de fa una estona estic passant aquí, no són les fangueres de Milany, però quasi. Com veieu, molt difícil de passar. Ens hem d'arriscar una miqueta. Tinc les bambassetes una merda, perdó, però bueno, estan pel desastre. Estan negres. Millor no fer equilibris ara. Està difícil, transitar per aquí. Bueno, doncs, a veure, aquesta etapa la podem conèixer com l'etapa del fang, perquè veia com està tot. Bueno, 2 hores i mitja i estem a Tineo. Ara de moment sembla que ha deixat de ploure i vinga, doncs continuem. Bueno, sembla que ara fa una estoneta que no plou. Hem deixat fa uns 4 o 5 quilòmetres Tineo a darrere. Hem pujat per un bosc preciós com el d'aquest matí, també ple de fang, molt tancat, bonic, preciós. I ara ja estem pujant. Bueno, no em direu que no és maco això, És una passada. Bueno, doncs l'avantatge de trobar-ho aquests dies de pluja és que no fa calor. A veure, que sí, ja és molt de fang, pel camí et mulles, però es camina molt bé. I l'aigua dels bidons es conserva bastant freda. Bueno, que hem d'arribar a Borres, 30 quilòmetres, 7 hores 6 minuts, i arribem a l'albergue La Montera. Bueno, aquest és l'alberg, La Montera, encara no està aquesta gent, no se n'estaran. Mira quin orre més xulo, i aquí, bueno, vaig a trucar-los. Bueno, bon dia, són 7:15 i ara surto de l'alberg La Montera de Borres. Bueno, com ahir d'entrant a zones tan tupides que quasi valdria la pena portar un alot aquí, un frontal. Bueno, que maco veure sortir el sol entremig de la boira. El primer dia dels 4, que a primera hora hi ha sol. Aviam si dura tot el dia. Veia raconet, més maco, tu. Així portem un rato ja. Vinga, tira per arribar. S'abraça. Bueno, estic pujant el Puerto del Palo des de Pola de Allende. Hi havia una desviació que pujava per una banda que es diu Hospitales, molt maca, potser la més maca m'han dit, però m'he despistat i no he trobat el desvio i al final he vingut per Pola de Allende. Segueix aquesta transició cap al Puerto del Palo, costa molt, hi ha molt desnivell. Bueno, ara passem aquest puntet. Ara, el paisatge un 10, Mira, que maco, Aquí pujant el Puerto del Palo, trobant aquests racons tan bonics. Bueno, porto 11 quilòmetres pujant des de el poble de baix, que ara no me'n recordo el nom. Pujant cap aquí al Alto del Palo, no s'arriba mai, costa molt, però bueno,
Hem canviat el paisatge de bosc tancat per aquest ja molt més obert. Bueno, estem a 1.100, crec que arriba a 1.200. Jo crec que això està allà dalt. Hi ha com un triangle, no sé, veig alguna senyal allà. He parat aquí perquè ja no, estic que no puc més. Aquesta esquena, la motxilla aquesta que... Però bueno, a veure, no hay gloria sin sacrificio, no, diuen? Pues això, pujar fins aquí ha costat molt i, bueno, que encara no he arribat, Però bueno, ja m'he arribat a dalt, ara ja toca anar baixant cap al poblet aquest que anem, que no me'n recordo el nom. Però bueno, mira quina vista que hi ha, crec que val la pena dir que ha costat moltíssim pujar fins aquí. Jo crec que és la vegada que m'ha costat més. Alguna pujada d'aquestes. El pes de la motxilla hi té molt a veure, això està clar. Però bueno, ja estem a dalt i ara anirem tirant avall. Bueno, em deixes passar per aquí? No faré res a ningú, Jo vaig tranquil·lament, fent el camino primitivo, i tu queda't aquí, Cago en dena, no fotis, no vinguis. Espera que encara n'hi ha més allà. Mira, aquesta està just a l'entrada del camí que he de passar jo. Ai. Espera, perquè ara no podré. Bueno, senyals aquí, el bitxo aquí. Bueno, un cop hem deixat les vaques, podem gaudir del paisatge. Em queden 7 quilòmetres. Bueno, per un cero i arribo a l'alberg. 32 quilòmetres, 9 hores i mitja. Bueno, a les 7 del matí deixem l'alberg i comencem la següent etapa. A veure què tal avui. Aquesta matinada estava plovent bastant, ara està una mica més despejat. A veure què tal. Avui la idea és no caminar molt, és fer uns 25 quilòmetres, descansar una mica, que ahir vam acabar fets caldo, i ala, vinga, ja anirem explicant cosetes. És curiós que aquest matí, quan m'he aixecat a les 6, estava caient un xàfec tremendo, i ara mira com està el dia. No sé si plourà o no, però mira quin paisatge més guapo! Que maco és Astúries, Ostres, quina sort d'haver vingut aquí a fer aquest camí. Bueno, un matí molt bo, perquè fa airet, fresquet, estem al voltant dels 1.000 metres o 950 i s'està molt bé, la veritat. Bueno, m'ha agafat una pluja bestial ara pujant cap aquí. Encara està plovent. Bueno, estem arribant a Castro. Ha sigut un matí difícil perquè ha començat bé, però després s'ha posat a ploure de seguida i a ploure bastant. Bueno, estic a l'albergue juvenil de Castro, que és aquí on he arribat. Hola, bon dia. Avui és dilluns, sortim de Castro. Està ennuvolat, sembla que hi hagi boira baixa per allà. Veurem què passa. Vinga, doncs per aquí hem dormit, aquest alberg juvenil de Castro, i comencem l'aventura. Bueno, ja anem veient. Hem sortit de Castro, ja hem agafat el bosquet aquest caminet, i ara hem de pujar el Puerto de la Cebo.
Bueno, bon dia. Són les 9 del matí, 2 hores de camí, i acabo d'entrar a Galícia. La senyal que acabo de veure ara mateix indica Santiago 165,765. Perquè aquí se'm ho fan així, això. O sigui que, bueno, estamos en terra galegas. Bueno, vinga, estic a Fontsagrada i estic arribant ja a l'alberg. 21 quilòmetres, avui etapa curteta. Bueno, pues les 7 menys 10 del matí i sortim de l'alberg. Bueno, doncs ja fa una estoneta que hem sortit de Fontsagrada i ara estem caminant per aquest bosc fantàstic. A veure, aquest camí és tan maco, vale? Que, per exemple, jo hi he estat 6 dies per arribar d'Oviedo aquí, no? Bueno, doncs aquí això s'ha de fer més llarg. Després d'una superescalada estic aquí dalt. Mira els núvols per on, la boira, per on queda. Bueno, hem pujat aquí dalt a... sembla que es diu l'Astra, o no sé. Molts minuts pujant, molta pujada, però bueno, val la pena. Per allà n'hi ha 2, vaig veure si els atrapo ja. Un altre racó preciós, eh? Bueno, doncs hem arribat a Ocádabo, a l'alberg Sant Mateo, després de 5 hores, 43 minuts i 20. Bueno, bon dia, són les 7:30 del matí, avui m'he dormit una miqueta més. Sortim d'Ocádabo, a l'alberg Sant Mateo, i ens anem cap a Lugo. Bueno, vinga. El dia 8 de caminada, i aquest és el matí que s'ha aixecat, s'està molt bé, i avui arribarem a Lugo. Bueno, avui per fi és un dia de sol, eh? Almenys ara, perquè clar, aquí canvia com... Encara que aquí, doncs ja veieu, està molt fosquet. Bueno, és la 1, falten uns 3 quilòmetres per arribar a Lugo. Avui ha sigut un dia de sol i de calor. Només està bé quan gira una miqueta d'aire, però si no, doncs fa calor, eh? Vale, després. Ei, què passa, tio? Com anem? Falta molt o què? No, no? Bueno, vinga. Cuida't, eh? Cuida't tu, eh? No te pots agafar, eh? Entrant a Lugo, 30 quilòmetres. Porta de San Pedro, o Toledana. Bueno, aviam si trobem l'alberg. Bueno, ja estic a l'alberg de Lugo. Menys mal. Bueno, 3:15, sortim de l'alberg, aquest que està a 700 metres de Lugo. Però bueno, m'ha estat molt còmode, molt bé, i ens posem en marxa. Aquesta és la Rua Sant Pedro, que ja estic dintre de la zona de la muralla. Vinga, doncs seguim això. Bueno, l'Ajuntament de Lugo, la plaça Major, allà hi ha un peregrí fent fotos. Ostres, quina pinta, no? Que maco, la catedral de Lugo. Que maca, eh? Ostres. Bueno, el personatge que custodia el pont romà, que travessa el riu Miño. Buenos días. Bueno, he arribat a Ferreira, que tenia reserva, porto 28 quilòmetres, però són les 12, no obren fins a la 1 i no hi ha res més aquí, o sigui que per esperar-me a la porta una hora segueixo, no sé on aniré a parar perquè ara he reservat a Melide, que són 20 quilòmetres més, que és una borrada, però bueno, a veure què hi ha. Bueno, ja estic a Melide, 9 hores 40 de caminada, 48 quilòmetres i mig,
I per aquí estem ja. Ara a buscar el d'Alberg i ala. Una mica cansat, sí, 48 quilòmetres. Bueno, ja estem davant de l'Alberg o Palpador. O sigui que vinga, tanco. Bueno, 7 menys quart, Melide o a Palpador, sortim de l'alberg i ens dirigim cap a l'est, perquè tampoc tinc molt clar on dormiré avui. Intentarem allargar tot just sortint de Melide, el cel completament despejat, cap núvol, el que vol dir que avui probablement serà un dia de molta calor. Bueno, aquí darrere queda Melide. Estava pensant que com avui fos capaç de fotre una altra tirada com la d'ahir, em plantava al Monte de Gozo. És a dir, si em fiqués una altra vegada uns 45 quilòmetres, anava a dormir al Monte de Gozo. No se sap mai què pot passar, Vinga. Bueno, segueixen els boscos encantats. Aquesta zona de Galícia, sortint de... Bueno, he passat Arzúa ja fa una estona i volia comentar una cosa, i és que durant la setmana llarga que he estat pel camí primitiu a Astúries, pues, he adelantat a 6, 7, 8 persones, no? I aquí, només aquí, ja fins a Garzúa ja em porto 15 o 20, no? I és que aquí hi ha un pas continu de gent. No us podeu imaginar, això és una processó. Bueno, quanta gent? Pues així, tota l'estona, contínuament. Passes aquest grup, n'hi haurà un altre. Sembla les Rambles, això. Bueno, aquí hi ha 400.000 ampolles. Bon camino. Que guapo. Com se les ingenia la gent, tu. Buen camino. Bueno, 13 hores 40 i 49 quilòmetres i arribem al Monte de Gozo. Aquí estem. 11 hores i 40 minuts. 54 quilòmetres i entrem a la plaça del Obradoiro. Bueno, ja hem arribat. Después de mucho sufrimiento. No, en sèrio, ha costat molt, A veure, ha sigut una matxacada de les grans. Però es tracta d'arribar aquí a temps de fer-ho tot. Contentíssim. Vinga, anem. Bueno, bon dia. Són les 7:10 del matí. Surto de l'alberg de Santiago i proseguim el camí cap a Fisterra. Bueno, a veure, la plaça de l'Obradoiro per mi sol. I hi ha un altre caminant, un altre pelegrí per aquí. Però, mira, no hi ha ningú. Uau! Ahir vaig arribar tan cansat que no vaig anar ni a recollir la Compostela, ni bé. Ara, i aquí la catedral. Bueno, 8:20 del matí, acabo de sortir de l'oficina del Pellegrino, ja tinc la meva Compostela i me vaig a iniciar el camí de Fisterra. Vinga, fins aviat. Segueixen els boscos encantats sortint de Santiago i el temps està molt bé, està ennuvolat, així que a veure si aguanta. Ponte Maceira. Bueno, doncs res, estem entrant a Negreira. Dia, com veieu, un dia ennuvolat, ha estat molt bé. Ja, bueno, ja pues arribant a l'albergue Lua de Negreira. Vinga, fins la pròxima. Bueno, sortim de l'albergue Lua. Bueno, pues res, deixem aquesta merda d'antro que he trobat aquí avui, a Lula. Són les 6, si hagués pogut haver marxat a les 3, però bueno, vinga. No, em queixo, no, el Pellegrino acepta, no, merdes, tu. Aquesta tia ha cobrat 12 euros per aquesta merda de puesto. Això que el Pellegrino acepta lo que l'encuentra o no sé què cony diuen, pot estar molt bé pels albergs municipals, de voluntaris, etc. Aquesta tia té un negoci aquí
12 euros, tot fet una merda. En fi, ja... Bueno, allà al fons es veu Negreira. Acabo de sortir del bosc. I per aquí anem. Bueno, fa 5 hores i mitja que he sortit de Negreira, 27 quilòmetres i mig. Així està el tema, tot amb una boira bastant espessa. I, bueno, des del bo millor caminar així que no el sol aquell d'ahir. Molt a la vora d'Olivoira, passem aquest riu. Estem a Dumbria. Bueno, estem arribant a Olveiroà, la destinació d'avui. Bueno, quins arbres més macos, Bueno, pues ja estem a l'albergue Torrio, ja hem arribat. Bueno, menys mal. Bueno, a les 6:15 del matí sortim de l'alberg. Estava molt ennuvolat, estava com caient una miqueta de xirimiri, com sempre. I ens n'anem cap a Moixia. Bueno, doncs res, enfilant la penúltima etapa. Avui cap a Moixia, si no em lio. A veure si la cosa aguanta el temps, està molt bé. Vinga. Bueno, bon dia. M'he parat un moment a un poble que es diu Odosso a fer un cafè amb llet i una pasta, perquè he sortit del meu alberg sense res, perquè encara estava tot tancat. I, bueno, camí de Moixia, si no em perdo, el que no crec que pugui veure és el sol com marxa, perquè està tot ennuvolat. Però, bueno, vinga, falten uns 14 quilòmetres per arribar a Moixia. No fa fred, s'està molt bé, encara no plou, o sigui que bé. Vinga. Bueno, són aproximadament les 10 del matí, 10 i un quart. Llavors, bueno, em queden uns 9 quilòmetres per arribar a Moixia, com que demà he de fer Moixia Fisterra, he d'anar al Far, he de tornar, he de fer la Fisterrana i agafar l'autobús cap a Santiago. El que faig avui és arribar a Moixia, que em facin la moixiana, fer visita una miqueta i me'n vaig cap a Lires. 14 quilòmetres més en direcció Fisterra, però així demà quedarà menys. Bueno, vinga, falten uns 8 quilòmetres per Moixia, però ja estem veient la Costa de Morte. Moixia deu ser allò d'allà dalt, allà al fons. Que maco! Bueno, ara ja es veu una mica més despejat. Bueno, una emoció, Hola! Guapo, guapo! Bueno, aquesta calçada que estic caminant ara l'estic estrenant jo, perquè l'estan fent aquí darrere meu. Hi ha el camió que estan posant les rajoles aquestes i m'han dit que ja podia caminar. Bueno, ja tenim Moixia allà davant. Que maco! Encara no hem arribat, encara falta arribar a Fisterra demà. Bueno, hem arribat a... Mira, allà hi ha la platja, no m'havia fixat. Estem en un poble que es diu Tires i aquí paro, aquí davant està l'alberg i aquí parem per avui. Vinga. Bueno, bon dia. Surto de l'alberg, 6:45, última etapa, Lires, Santiago. Està plovent
pujant, com cada dia, o gairebé cada dia. Però bueno, avui queda una etapa curteta. Això és un hotel albergue. Vinga, adéu. Que maco, eh? Bueno, entrant a Fisterra, porto 2 hores i mitja, des de Lires, i estem ja. Ara, tot seguit, cap al far. A veure, uns 3 quilòmetres. Bueno, hem arribat al fi de la terra, a Fisterra. Aquí a l'hotel i darrere hi ha el far. Estem arribant. Aquí amb molt de sol, un dia estupendo per arribar a culminar aquest viatge. Aquest és el far de Fisterra. I aquest és el punt del quilòmetre 00. Anem a fer la punt. Llarg viatge de 450 quilòmetres des d'Oviedo, Santiago, Muxía i ara Fisterra. Maquíssim, planíssim, tants records que no sé ni el que vaig fer ahir, on vaig dinar, perquè és molta la... Ja veieu, mar, far i carretera. I ara ja, pues, vinga, cap enrere i a tornar a Santiago.